Haig de cantar, haig de tocar. La música no només la porto a dins, viu amb mi. Quan la vida m'entristeix, toco la guitarra. I'm feeling so close, you will reach out and touch it. I never knew I could want something so much, but it's true. No subestimis mai el poder de la música. No me l'hauria regalat ningú el meu futur. Era jo que havia de lluitar pel meu somni, agafar-lo ben fort i fer-lo realitat. Ei, qui hi ha aquí? Perdoni! Però què passa? Ho dec somiar! T'has de quedar amb mi, Menut! No sabem on som. Així no és cap somni, això. Sou aquí de veritat!